en què la ONCE exerceix com una de les entitats de la societat civil més fermes i fidels aliades de les diferents administracions públiques, entre elles la de l'Ajuntament de València, en la tasca d'aconseguir que les nostres ciutats, que València, siguin cada vegada més inclusives, amb menys barreres, perquè els servicis que presten arriben a tots i siguin tinguts en compte a l'hora de planificar-los i escometre'ls. Enguany, a més, eixa col·laboració adquireix una significació especial, perquè la butlleta de la ONCE, tan lligada a la il·lusió i als somnis de la gent, proclama que per primera vegada les nostres festes de foc i color, de sàtira i música, d'alegria, vertebració social i agermanament, som patrimoni de la humanitat. I és que la UNESCO ha reconegut tots aquests valors gràcies a l'esforç de tots els fallers i falleres de la ciutat. Alcalde, post-publicitario fallero. Gracias, venga, alcalde. Claro que sí. Muy bien. Cal destacar també iniciatives com els Premis 11 de Solidaritat Fallera.